Poques dates hi ha al calendari tarragoní tan marcades com un 19 d'agost o un 23 de setembre. Són els dies en els que la ciutat celebra les seves festes patronals, Sant Magí i Santa Tecla. Sorprèn, però, que estiguin situades de tan poca distància l'una de l'altra en el calendari. A què és degut? Curiosament, aquestes dates estan molt relacionades amb la vida d'un personatge importantíssim a la història de Tarragona. Aquell qui la va convertir durant un temps en el centre del Mediterrani. Sabeu de qui us parlem? Gai Octavi, més conegut per nosaltres com August, fou el primer emperador de Roma. Era el fill adoptiu i hereu de Juli Cèsar, que en realitat era el seu tiet avi. Octavi va venjar el seu assassinat i va canviar per sempre la història de Roma i del món. Com a emperador, August va crear un nou sistema de govern que va portar la pau a uns territoris esgotats per les guerres i va generar prosperitat i millors oportunitats al conjunt dels pobles del Mare Nostrum. A banda dels avenços polítics, el pas d'August per Tàrraco va obrar altres prodigis. El prestigiós escriptor i mestre en retòrica, Marc Fabi Quintilià, recull l'episodi segons el qual uns enviats de la ciutat van explicar a l'emperador que a l'altar que tenia dedicat a Tàrraco hi havia crescut una palmera, el símbol d'Apolo i de la victòria. Segons l'autor, August, sorregué els digué, ja es nota en quina freqüència el feu servir. La segona visita d'August a la ciutat va tenir lloc en el mar de les Guerres Càntabres. August ja era l'amo de Roma. La seva ment freda i privilegiada estava, però, presonera d'un cos feble i malaltís. Ves per on, la seva pèssima salut de ferro va afavorir la ciutat. August va emmalaltir greument i va establir la seva residència durant prop de 2 anys a Tàrraco. Segons Suetoni, va rebre aquí el quart consolat i això va representar millores per la ciutat. Roma era la capital de l'imperi, però l'emperador governava des de Tàrraco. La ciutat es va consolidar com a centre polític, comercial i de comunicacions i va viure els anys més importants de la seva història. August va morir a Nola el 19 d'agost de l'any 14 després de Crist, la Diada de Sant Magí. I per si el record de la seva vida no fos prou clar al nostre calendari, el dia del seu naixement coincideix amb el que celebrem Santa Tecla, el 23 de setembre. Així, sota el vel de les celebracions cristianes, la ciutat continua recordant la que potser és la figura més important de la seva història.